Els resultats electorals a Vigues i Riells deixen un mapa que, en canvi, obliga a fer certs acords a l'hora d'assolir una majoria. Aquí Esquerra també ha guanyat les eleccions, en aquest cas per primera vegada al municipi. La formació ha obtingut quatre regidors, els mateixos que siu. La resta del consistori el formaran dos regidors del PSC, dos de Podem i un del PP. El cap de la llista republicana, Joan Galiano, ha explicat a BOTB que ja han iniciat les converses amb algunes de les formacions per tenir una primera presa de contacte. Segons ell mateix, han estat intercanvis de punts de vista molt cordials, però que encara no hi ha cap acord formal. Galiano diu que encara no s'ha parlat ni de regidories ni de pactes, sinó que només han estat intercanvis d'impressions. El candidat considera que, vistos els resultats, amb molta fragmentació de forces, és evident que la situació requereix garanteix parlar amb tothom, però subratlla que els resultats també diuen que el municipi vol un canvi. Esquerra no s'ha trobat ni amb Siu ni amb PP.